deuda que aprieta a este país es una deuda privada, principalmente en un 63%, creada por entidades financieras, banca e industria relacionada sobre todo con la industria inmobiliaria. En nombre de esta deuda se están aplicando unas políticas económicas y nos venden que es para un control de déficit, esto que nos dicen todos los días en el telediario. Hace 4 años había superávit y ahora hay déficit. El déficit es esa relación entre ingresos y gastos que tiene el Estado. Ahora el Estado no tiene ingresos porque hay mucho paro, porque se privatiza la empresa pública. Entonces hay que hacer recortes, políticas de austeridad, de ajustes o cualquier otro eufemismo que podamos escuchar cada día en los telediarios. ¿Qué pasa? Que en realidad ese déficit también es de los más bajos de Europa. Hay países que están en crecimiento que tienen déficits del doble o incluso del triple que el Estado español. Bueno, ¿cómo se está gestionando esta ingeniería financiera que es tremendamente creativa? Hay varios actores que deberíamos conocer. Desde lo más alto está lo que es la Troika, que son 3 agentes. Fondo Monetario Internacional, Banco Central Europeo y Comisión Europea. La relación entre estos 3 agentes es un poco confusa. El Fondo Monetario Internacional se encarga de hacer una regulación entre divisas. Nosotros estamos dentro de la divisa euro. El Banco Central Europeo se encarga de controlar la inflación para que todas las deudas no pierdan valor. Si hay inflación en la zona euro, lo que devolvemos vale menos que cuando nos lo prestaron. Entonces hay que controlar esa inflación. Y además da crédito a muy bajo interés a las bancas privadas. Por otro lado, la Comisión Europea es la que se encarga de regular las políticas no económicas necesarias en los estados para poder manejar este entramado financiero sin que caiga el sistema. Bueno, ¿qué otros agentes? Aparte de la Troika, las agencias de calificación, que nunca nos lo podemos dejar de lado, son aquellas que estipulan el riesgo de las deudas cuando un banco compra una deuda, que es lo mismo que dar un crédito a los estados. Si las agencias de calificación dicen que hay mucho riesgo, los intereses de esa deuda aumentan. ¿Qué pasa? Que las agencias de calificación o rating son empresas privadas y los que les pagan a ellos son los mismos agentes financieros que compran deuda. Lo que quiere decir que si yo quiero ganar dinero, pago a la agencia de calificación para que diga que lo que voy a comprar es muy arriesgado, lo compro y recibo un alto interés. Es como un círculo vicioso. ¿Qué otros agentes quedan? Bueno, está la banca de a pie. Ese es el nexo entre la economía real y la economía financiera. Es donde nosotros ponemos nuestras nóminas, donde nuestros mayores ponen sus pensiones, donde las personas en desempleo reciben su subsidio, donde nuestros padres nos hacen la transferencia para que podamos estudiar. Es ahí donde está nuestra economía real, la economía basada en la productividad, o sea, la auténtica generación de dinero. Y después, por otro lado, está las instituciones, la política institucional. En este contexto, los estados. El rol de los estados es mantenerse en un status quo en el que hay unos poderes fácticos, que son los económicos, y vienen regulados desde arriba, desde la Troika. Entonces, desde la Troika se imponen políticas de austeridad para poder pagar esas deudas generadas por acreedores financieros, y los estados, la política institucional, en el caso de España, Partido Popular en este momento, Cataluña, CiU en este momento, pero da igual quién esté en cada momento, en realidad, porque les están mandando desde arriba. Pueden hacerlo de una manera o de otra, pero el dinero parece que no es suyo, hemos perdido esa soberanía económica. Entonces, la política institucional, dentro de este cuarteto de ingeniería financiera, ahora mismo decide poco y obedece mucho. Ayer el ministro de Guindos, en la Comisión Europea, dijo que España había hecho todo lo que estaba en su mano. Ayer batimos récord en prima de riesgo, que es la relación entre el interés de la deuda española con la alemana, y hoy hay una emisión de deuda, una subasta de deuda que se hace en días concretos, por lo que la deuda que está vendiendo hoy el Estado español para financiarse porque tiene déficit, está a un interés altísimo. El Banco Central Europeo da dinero a la banca privada a un interés de un 1%. Hoy se está vendiendo la deuda pública a un interés del 6,3%. Si no me salen las cuentas mal, hay un interés
de beneficio neto para la banca privada de un 5,3%. Hacer el cálculo si se venden 3.000 millones de euros de deuda en el día de hoy, por ejemplo. Todo eso es un beneficio neto que se está pagando desde las arcas públicas. ¿Qué se hace con ese dinero desde la banca privada? No se está generando economía productiva, no se está dando crédito a las pymes, no se está dando crédito a las empresas, no se está favoreciendo una renegociación de hipotecas con las familias. ¿Qué están haciendo? Están pagando todas aquellas deudas que la banca ha contraído con entidades financieras supranacionales, ya sean españolas o extranjeras, todas esas deudas que han contraído para poder financiar un modelo productivo dependiente del crédito. En el caso de España, la industria inmobiliaria. Entonces, los agentes financieros supranacionales han tenido un alto interés en el que se desarrollase un modelo productivo dependiente del crédito para generar sus propios beneficios. Entonces, esto, traducido a pie, significa que en esos intereses de beneficio neto de dinero público se están pagando deudas privadas. Quiere decir que está habiendo una transmisión de la deuda privada a la deuda pública. Es por eso que están presionando tanto con las políticas de austeridad y recortes de déficit, porque aunque la deuda pública no sea un problema, tienen que estar las cuentas bien saneadas para cuando nos empiezan a llegar las deudas de las entidades privadas. Hoy tiene un nombre, se llama Bankia. Hace año y medio aproximadamente, el Fondo de Reestructuración y Ordenación Bancaria dio 4.000 y algo millones de euros para que se fusionasen 8 cajas con Caja Madrid, que era la más potente, y se divide en dos bancas. Bueno, el caso es que ahora ya han dicho que no lo van a poder devolver. Entonces, el Estado dice, bueno, pues en vez de devolvérnoslo, nos quedamos con todo eso. ¿Qué es lo que han hecho? Nacionalizar. Cuando en Argentina nacionalizan los recursos naturales, se monta una crisis diplomática. Sin embargo, nosotros lo que estamos nacionalizando es una puta basura financiera que no sirve para nada. En fin. Voy a pasarle ya el micro a mis compañeras y solo comentaros que, bueno, que me han dicho que hoy nos invitan a comer delante de la sede del Partido Popular. Bueno, el Partido Popular tiene responsabilidad, igual que muchos otros partidos, en ponerles el culo a los que mandan desde arriba, ¿no? Más o menos. Pensad que todas las movilizaciones sociales que se están llevando a cabo hoy están teniendo un target muy específico, que es la banca. Porque la banca es el nexo entre nuestra economía propia y la economía financiera, que es la que está hundiendo nuestras economías. No obstante, la política institucional, en base a que todo el mundo ha definido el target como las entidades financieras, se ha convertido en un bastión muy débil. En realidad, las políticas institucionales están perdiendo fuerza dentro de lo que es la Comisión Europea. Está Grecia, ya no sabe ni cómo formar gobierno. Portugal, Italia, Irlanda, ya tienen unos gobiernos tecnócratas que hacen lo que se les dice desde arriba con un descaro tremendo. Así que bueno, pues nos veremos comiendo. Buen provecho. Le paso aquí ahora... Vale. Yo os hablaré de la plataforma de la auditoría para el deuda. Maise, ¿cómo es? Auditoría ciudadana para el deuda. Bé, arran de l'any passat, a l'octubre o així, es van fer unes jornades de viure en deutocràcia, en català o en castellà, perquè havíem sempre fet en castellano, us és igual? Vale. Doncs es van fer unes jornades per parlar d'això de viure en deutocràcia, del que era el que estava passant a Grècia, i arran d'això doncs, un grup de gent va decidir iniciar un projecte d'auditoria ciutadana aquí a Espanya. Es va crear un grup a Barcelona, un a Madrid i alguns més a la resta d'Espanya, que es van tornar a reunir al març, o a l'abril, al març, i es va crear la plataforma d'auditoria ciutadana pel deute. Llavors, què volem? Ràpid. Primer, investigar el deute públic i el deute privat susceptible de ser públic per no pagar, així directament. És una eina que tenim al nostre abast per determinar quin deute és il·legítim i per tant decidir no pagar-ho. Això ho han fet altres estats sobirans com Ecuador, Argentina, i han aconseguit rebaixar o cancel·lar moltíssima part del seu deute. Nosaltres tenim aquesta capacitat. Però per sobre de tot, més enllà de pagar o no pagar, perquè el tema ho decidirà l'economia, els recursos econòmics, que són bastant limitats i cada vegada en tenim menys, el que es tracta amb l'auditoria és d'aconseguir que la gent conegui què està passant realment amb el sistema econòmic, amb les finances, amb els seus recursos,
tornar a empoderar la ciutadania perquè exigeixi el que no estem exigint, que són que no se'ns prengui el pèl i no pagar els deutes uns altres, establir mecanismes de control que fins ara no existeixen, de control d'aquest govern tecnòcrata que ens estan imposant, d'aquestes normes que ens estan imposant, i bé, bàsicament això. Llavors, poc més a dir, que si voleu sumar-vos, sobretot us podeu sumar informant-vos. És molt important que sigueu crítics, que us informeu a tot arreu, els mitjans convencionals, aquests que venen als quioscos i els que només s'aconsegueixen a internet o altres llocs, perquè estar informat és el primer pas per no deixar-se enredar. Vale? Segon, que us podeu unir a aquesta iniciativa de l'auditoria, us podeu unir a qualsevol altra, a cooperatives de consum, a cooperatives financeres, a cooperatives d'habitatge, però si us plau, sortim d'aquest sistema que ens està esclavitzant tontament. Vale? I res més, ja ho deixaré després de les preguntes perquè... Vale. Bueno, com deia la Patrícia, es tracta d'empoderar-se, vale? Llavors, bàsicament és que tinguem presents que a les manifestacions es diu que la crisi és culpa dels bancs i que els mercats són els que ens han posat en aquesta situació i que paguem nosaltres, i és com bastant evident, i el tema és que hem de contrarrestar-ho, no? Llavors, com ho podem contrarrestar? De dues maneres. A les grans empreses i als bancs els podem molestar i els podem atacar de dues maneres. Una és amb les peles i l'altra és amb la imatge. D'acord? Per tant, allò típic de treure els diners del banc, doncs és una bona opció. I a la banca ètica hi ha moltes altres coses, vale? O els boicots a comprar determinats espais. Per exemple, passar-se a una cooperativa de consum és deixar de comprar les grans superfícies, és un bon primer pas, generes economia propera, vale? O comprar els comerços locals almenys del teu barri o del teu poble, ja és un pas endavant. I l'altre és tocar-los a imatge, que és la intenció també de l'auditoria. Fer públic realment què és el que ha passat amb aquest deute, com s'ha generat i demostrar que no és nostre. Per exemple, l'aeroport de Castelló, a qui ha beneficiat? A ningú de la societat. Ha beneficiat a la constructora que el va fer i als senyors que s'endurien uns maletins per fer-lo, no més endavant. Llavors, això és deute, és deute públic i l'estem pagant entre tots i això no ho volem pagar. És una de les coses que s'ha de deixar clares amb l'auditoria. I després, també el que pretenem és poder vincular lluites, perquè el tema del deute afecta o és la causa de totes aquestes lluites que van sortint. Les retallades laborals, per què venen? Perquè el que interessa ara és poder competir, perquè continuen... Si és utòpic pensar que podem no pagar el deute, que ho pensem, més utòpic és pensar que d'aquí un any o dos Espanya creixerà i l'economia es reactivarà i llavors necessitarem un altre cop, tindrem un comerç potent o una indústria potent. I com esperen fer-ho? Amb mà d'obra barata. Això és la reforma laboral. Tenir mà d'obra barata i uns treballadors tan flexibles que els puguis estirar, estirar, estirar i a veure fins on aguanten. No va més enllà. I l'altre és amb el sector de l'educació i de la sanitat, per exemple, que és el que està passant realment. Tan costosos són que s'han de retallar. Si ens mirem sanitat, fins fa 4 dies era de les més ben valorades a Europa i en canvi en les que s'invertia menys. Per tant, un cop ja hem saturat el mercat immobiliari, el tema del deute els està donant una mica de joc, però només, quin altre sector poden explotar a partir d'ara les grans multinacionals? La sanitat. És totalment rendible, barateta, efectiva, i a més, com que sempre haurem de tenir la pública, que ja te la pagarà l'Estat, doncs tu et muntes la teva cliniqueta privada per la gent que es cansa de fer cues. Perquè com que ara tots fem cua per anar al metge i ens cansem, la gent acaba passant-se a una mútua, que la mútua, a la que tinguis una malaltia crònica, t'aviarà fora. O a la que tinguis una operació important, t'aviarà fora i tornarem a anar a la pública. Una pública molt més desgastada i molt més deteriorada, per exemple. I amb educació què està passant? El mateix. Per què deien que no tornen a contractar, no contracten més interins o no surten places per fer oposicions? Què passarà quan es jubili la gent o quan algú deixi la feina? Que no es cobrirà aquesta plaça. I això ho podem lligar amb altres mesures que van sortint. Perquè abans amb el PSOE era com que indignava bastant quan feien les retallades. I amb el PP esperàvem que fos tot molt més clar i en canvi no paren de fer servir eufemismes i donar voltes a les coses. Però si tu mires una miqueta, quan deixin de contractar profes per fer interins, què passarà? Doncs que com que han augmentat la ràtio de les classes, què farem? No contractar gent. Per tant, com acabarem? Amb 40 alumnes per classe, amb 35 alumnes per classe a primària. I això en què repercuteix? Un altre cop en què es deteriora l'economia. Per tant, un altre cop, qui s'ho pugui permetre una miqueta, com que l'educació és el primer, els nens a la privada o els nens a la concertada, vale? Per exemple. Amb el tema de la universitat, Bologna va ser un gol que ens van marcar, perquè en Bologna, en teoria, estàs fent més hores, més pràctiques, un treball més real,
Però amb quants profes? Menys profes. O sigui, els que abans es dedicaven a corregir un examen, ara et corregeixen tot de treballs, et segueixen les pràctiques i a sobre són menys perquè s'han carregat els que els hi sortien més baratets. Tampoc. Vale? Llavors, què és tot això? Cap a on ens porta tota aquesta història del deute? Cap a les retallades, perquè privatitzaran el sector. Pujarà el sector privat i si no mireu a Madrid quan van fer fora 33.000 interins i els hi va costar 80.000 euros, 80.000 milions, no me'n recordo, 80 milions d'euros crec que era, on van anar per aquests diners? Que és que jo soc filòloga i les xifres se m'escapen, vale? Però l'equivalència del que s'estalviaven interins és l'ajuda que van donar a les escoles privades religioses, vale? Més clar, l'aigua. O sigui que jo bàsicament el que volia és dir-vos això, que ens oblidem una mica de les lluites sectorials, vale? O sigui que hi han de ser, però les hem de coordinar. Pensava que era per mi. I que el que ens toca ara mateix és, jo crec que resistir, continuar fent ús del sistema públic que tenim, d'educació, de sanitat, etc. I sobretot no abaixar la guàrdia i continuar lluitant perquè el que ens ve és bastant més dur del que tenim ara ja. Una cosa, que és que he parlat molt ràpid, però a la nostra web podeu mirar detingudament que no només una explicació una mica més llarga i més detallada del que s'estan fent, del que no, d'on ve aquesta crisi, també podeu comprovar que realment diners sí que hi ha. Diners hi ha, i moltíssims. El problema és com els reparteixen i quines excuses ens donen per calar-se, apropiar-se de tots els diners públics, que en realitat són nostres, que com passen a les empreses privades. Val? Per tant, no us deixeu això entabanar, informem-vos molt bé i si voleu participar en el tema de l'auditoria, encara que penseu que no sou experts o el que sigui, és igual. Cap de nosaltres som experts en economia, molta gent de la que està participant no ho és i es tracta de fer feina de difusió, de comunicació, de com estem fent nosaltres, d'acord? Hi ha 12 països més que ho estan fent, a Europa i al nord i a la Mediterrània, i segurament en sortiran més. Per tant, formem tots part d'un procés global i us volia animar a que ho intentéssiu. Vale? Moltes gràcies. Bueno, ahora podemos pasar a un turno de preguntas y debates. Me gustaría completar lo que dice ella, de que sí que hay dinero. Sí que hay dinero. En agosto del año pasado hubo un cambio en la Constitución española. Así, no se cambia en 30 años, pero en dos días sí se puede cambiar. Uno de los artículos que se cambió, el 135.3, dice textualmente: el pago de las deudas contraídas y sus intereses gozarán de prioridad absoluta. Es la única vez que el término prioridad absoluta aparece en la Constitución. Por lo que ahora, el dinero que hay, primero, siempre va a ir para esto. Y cuando hablamos de deuda e intereses, hoy por hoy, en un momento de déficit y de venta de deuda, lo único que se puede hacer es pagar esos intereses a base de renegociar las deudas. No estamos devolviendo las deudas del Estado, estamos pagando intereses. En el 2012, los recortes de los presupuestos generales son de en torno a 27.000 millones. Solo los intereses de las deudas contraídas por el Estado son 28.700 millones, o sea, más que los recortes. Y esto no está cubriendo las deudas, sino los intereses, que son beneficio neto para las entidades privadas, banca y financieras, que han comprado los bonos de deuda. Bueno, nada más. El que quiera que participe con nosotros y todos juntos podemos construir un futuro, ¿no? Ho hem de fer nosaltres, que tenim una capacitat infinitament superior a la que ens volen fer creure. I podem tenir protecció, i podem tenir vivenda, i podem tenir moltes coses. No pagar el deute actualment el que tenim és complicat. No és impossible, perquè si no és impossible canviar la Constitució en un dia perquè els hi dona la gana, tampoc és impossible altres coses. Però, per exemple, si el 70% del deute que tenim és privat, podem exigir que el deute privat el pagui qui correspongui. I això ens trauria un pes enorme de sobre. És a dir, podem exigir coses d'aquest tipus que ens ajudaria moltíssim i paral·lelament a això anar construint el nostre sistema doncs, el que ens han plantejat de l'estat de benestar, construir-lo nosaltres. Es pot. Una altra cosa, a Islàndia es continua pagant, eh? El que passa és que ho fan d'una manera diferent, hi ha moltes parts que no ho paguen perquè la gent es va negar. Es va renegociar, sí. Es va negar a pagar, o sigui, els feien pagar en un futur ja tot el que havien de
l'únic que van dir és prou, o sigui, els que són culpables que paguin ells, nosaltres paguem el que ens correspon, és a dir, tot això es pot fer, es poden trobar maneres, però el que es poden trobar maneres quan es pots exigir. Si no ens informem, fem auditories, etc., per exigir, mireu, això és el que està passant, no ho podrem aconseguir mai. Hola. Jo penso que la clau és que, o sigui, estem utilitzant aquest deute per fer tot de... Jo què sé, per crear un nou model de societat, d'universitats supercares a la qual la majoria de la població no podrà accedir. Joves superprecaris que no podran accedir a la universitat, tot i que se la puguin pagar, perquè no hi haurà tots partits per als joves que treballen i que han de treballar. I la cosa és el que diuen, o sigui, no és aconseguir no pagar el deute i continuem vivint com estem vivint fins ara. És que nosaltres, vale, comencem a creure que realment tenim el poder i començar a autoorganitzar-nos, a crear altres formes, alternatives de viure. Està clar que qualsevol vol una casa super immensa i tal i qual, però no sé, la solidaritat prima sobre de tot. I quan t'organitzes i comences a lluitar i comences a conèixer i comences a tot, és que tenir una casa immensa o dos cotxes és que te la suda directament. O sigui, el que tu vols és viure i poder tenir l'oportunitat de triar, perquè tothom diu que a l'estat de dret hi ha igualtat d'oportunitats, però és que les condicions s'obvien super descaradament, perquè mentre uns ara mateix i fa 5 anys abans de començar la crisi vivien superbé, hi havia moltíssima part de la població que vivia com molts estem vivint ara. I és casa supergran, no tindrem problema perquè n'hi ha mogollon de buides, vale? O sigui, també. Que també. El problema real és l'energia i la producció. Ens hem carregat la producció agrícola a saco, les indústries deslocalitzades, i ara què tenim? Habitatges buits. I energia n'hem d'importar moltíssima. Llavors jo crec que s'ha de treballar cap aquí, però no en plan, pues que l'Estat munti... No, tio, hi ha un sistema diferent també, que és el cooperativisme, per exemple, jo m'ho crec bastant, i ara la cooperativa aquesta de Som Energia ha crescut mogollon, perquè no es pot multiplicar? Tot el que guanyen, com guanya FECS Endesa, perquè es cobren els mateixos diners, tot el que guanya aquesta cooperativa reinverteix en energies renovables, per exemple. O deixem de comprar productes de fora, que ja està, no comprem més roba de l'H&M i de no sé què. Compra-te-la de segona mà, que ja està feta, no estàs explotant a ningú més, vale? Per exemple. O el menjar, mirem si es fa aquí, com a mínim a l'Estat, com a mínim, si pot ser a més a prop, molt millor. Vull dir que això va una mica en la línia d'anar fent les coses tot alhora, però és un canvi de mentalitat que, bueno, jo crec que ha augmentat la gent que pensa això i que s'ha d'anar fent gradualment. El no pago de la deuda desde Grecia, que es una no pago de la deuda ilegítima de Grecia, implica un cambio en su modelo financiero. En este caso, salir del euro, pasarse al dracma, devaluar su moneda y no pagar simplemente por el mero hecho de no poder. Es un repensamiento de cómo quieren gestionar su propia economía. No podemos pensar que no pagando hemos solucionado el problema. Grecia está asumiendo una responsabilidad importante y es un paso. En todo caso, si ese paso nos toca darlo, no tenemos que tener miedo, porque, a ver, ya estamos yendo para abajo, ¿sabes? A lo mejor, si se crea una alternativa construida entre todas, pues quizás podemos coger otro camino. Y es un camino que por lo menos hemos decidido nosotros, porque ahora mismo estamos atados a la hipoteca de la casa en la que nunca hemos vivido, en la hipoteca de la casa en la que vive el 1% de la gente. Tenemos el futuro condicionado. Nosotros no podemos hacer como generaciones anteriores de construir futuro dentro del sistema tal y como está creado. Tenemos que hacerlo pensando que hay que repensar todo desde una manera más amplia, más global. Por eso la colaboración entre todos y todas, desde un nivel local hasta un nivel más global, porque para bien o para mal vivimos en un mundo globalizado, tenemos que trabajar juntos. A veure, per exemple, en el cas d'Equador, el que va haver-hi va ser un moviment ciutadà exigint una auditoria, i aleshores el Rafael Correa va posar en el seu programa que hi hauria una auditoria ciutadana. Per tant, quan es va fer, es van obrir els comptes de l'Estat, es van posar a disposició i es va fer una auditoria amb totes les dades necessàries
i es va decidir que aquest deute era il·legítim. Llavors, en principi, es va repudiar el deute, però al final el que es va fer és renegociar-lo i comprar-se el seu propi deute entre un 15 i un 30% del seu valor, vale? Fins a un 90% o alguna cosa així. Per tant, aquests es van comprar el deute. Per exemple, a Argentina van fer una auditoria només d'una part d'unes preses, em sembla que era, que havien fet, d'un sector concret, i van repudiar el deute que tenen, per exemple, amb el Club de París, amb Espanya, i no ens han pagat ni ens paguen. Vale? I a Grècia el que està passant ara és que, com que la seva situació ha empitjorat tant, sí que hi ha alguns partits que han recollit el tema de l'auditoria com a una proposta. Per tant, podrien estar més a prop d'una solució com a Equador. Però jo insisteixo també en el que diu el Javi, que és un primer pas, però que l'objectiu no és arreglar el teu deute i prou. O sigui, jo crec que hauríem de passar per anul·lar el deute que tenen els països del sud amb nosaltres, negar-nos a pagar el nostre i aturar aquests mecanismes que són perversos ja per si. I de fet, aquesta és la part positiva que tenim, en plan, tenim el pacte de l'euro que no ens ho permet, però almenys hi ha una xarxa internacional d'auditories que ens estem coordinant. Que el dia 7 ve el Yorgos, si us interessa el tema de Grècia, ve un... el Yorgos que està a l'auditoria ciutadana de Grècia, també hi ve a fer una xerrada aquí. Vale? Doncs, bueno, moltíssimes gràcies per haver vingut i res, que per nosaltres és molt important haver fet aquest acte, perquè normalment aquí a l'escola costa molt de fer aquestes coses i per nosaltres té molt de valor que hagueu vingut. També doncs vosaltres per haver vingut també aquí a la xarra i que els que us convidem també és a continuar doncs amb aquesta, no?, amb aquesta idea d'anar-nos movent una mica més dintre de l'escola. Gràcies i un aplaudiment ben fort per ells.